39a edició de la Fira del Fang, una fita ineludible dins el calendari del municipi, la primera com a equip de govern, la primera de qui els hi parla com a balla i organitzada amb màxima il·lusió i amb molta estima, amb un únic objectiu, és que Marratxí li rendeixi culte en el seu màxim tresor i la seva màxima expressió, que és la ceràmica, que és el Fang, que hi ha un volant que Marratxí durant 10 dies sigui el centre neuràlgic allà on la seva senya d'identitat com és la ceràmica i el Fang i els idees sigui reconeguda i coneguda per tots els marratxiners, per la resta d'illa de Mallorca i també per tots els visitants de fora que mos visitaran segur. La fira s'inaugura dia 1 de març, fent-la coincidir amb el dia de les Illes Balears, a petició dels nostres ollers i ciurellers, per tal de tenir un dia més, un punt més de màxima assistència per tots els visitants i, òbviament, sigui un dia allà on puguin veure una miqueta més incrementada les seves vendes. I per això hem organitzat amb molta cura i amb molta il·lusió un esdeveniment gastronòmic que es diu Pecat a Minuta. Hi ha uns 5 cuiners de renom i per aquí hi ha en Miquel. Donaran a conèixer les utilitats del Fang i del test a dins la cuina mallorquina i mos prepararan algo tan identificatiu per un mallorquí com és un variat. A mi, jo som molt fan del Fang, m'agrada moltíssim. I a més crec que és important donar-hi força a la indústria, a l'artesania, a la indústria, a tot allò que sigui posar valor afegit i més encara quan té a veure amb les arrels, amb la tradició de la nostra cultura.